Bueno, Gerard, què tal la tornada a la feina? Ja vau tornar l'altra setmana, però aquesta setmana ja suposo que hi ha més intensitat que ara preparar el partit de diumenge, no? Sí, bé, estem contents perquè quan tornes a la feina però no hi ha setmana de competició és una miqueta light. I aquesta setmana doncs, ja tenim ganes que arribi el diumenge, ve aquí el Cornellà i guanyar-los i seguir sumant. Comença aquest 2021 amb aquest partit contra el Cornellà, el darrer partit ja de la primera volta, això va passant ràpid, eh? Sí, això va ràpid i més aquest any que hi ha poques jornades. Sabem que si guanyem el diumenge al Cornellà els deixem a 8 punts i serà important doncs, intentar treure la victòria. No sé, una mica, quina valoració em fas de com està anant la temporada, ara que ja bueno, portem la meitat, pràcticament la meitat ja d'aquesta primera fase, per tant, ja es poden anar fent valoracions. Bueno, és positiu, més que res, perquè quan mires la taula classificatòria i et veus primer, és que algú estàs fent bé. Per tant, hem de seguir així, seguir treballant forts i hem de quedar campions. L'altre dia vam veure el British que vau fer amb el president. Com el president deia, a veure si aquest 2021 l'equip aconsegueix l'ascens a segona divisió. És el gran objectiu, eh? Sí, és l'objectiu, no ens podem enganyar. Som el Nàstic, hem de quedar primers, hem de pujar. L'objectiu és el més ambiciós que hi ha i crec que tenim plantilla per aconseguir aquest ansiat ascens. Quin Cornellà s'espereu trobar? Quin partit preveus per aquest diumenge? Bueno, doncs un equip molt competitiu, un equip que vindrà aquí a guanyar. En principi és un rival directe per estar dalt i sabem que si els guanyem els deixarem bastant tocats. És importantíssim mantenir el lideratge de la categoria, intentar no deixar-lo. Sí, és important estar sempre a dalt, ja sigui primer, segon o tercer, però estar sempre en posicions d'ascens, diguem, de play-off. I crec que aquest equip, per plantilla, per entitat, per club, afició, hem de lluitar per quedar primers i no entre els tres primers. Esteu mirant de reull l'altre subgrup, els possibles rivals a la segona fase? Sí, inevitablement et fiquis amb el grup valencià i veus que l'Ibiza està traient punts i com que després es sumen els punts, per això no et val anar potser un dia a empatar, sinó has d'anar a guanyar perquè els altres equips també estan sumant i l'Ibiza està fort i hem de fer punts per intentar equilibrar-nos. Ara ha començat està obert el mercat d'hivern de fitxatges, en principi no se'n preveu masses aquí al Nàstic, però sí que és veritat que ha marxat a Wilfred i que suposo que s'està buscant un porter, no sé com ho viviu una mica això. Bueno, aquí el que vingui a sumar i vingui a portar és benvingut. Al final aquí volem gent compromesa, estigui aquí, que vulgui estar aquí i tothom qui no vulgui estar pues pot anar a un altre lloc i el que vingui aquí pues benvingut i com més ganes vingui i amb més il·lusió i més entreporti estarem tots molt contents.